objectiu és 50 anys, l'aniversari de la creació de Penno, 50 anys. Donc, evidentment important. Et un costat, que és desgajo, de reflexió, après 50 anys, hi ha causes a canviar, segurament. A la vez, déjà que hem conegut la primera evolució, per exemple, rapport a la presa de posició de cap a Europa, a debut que era contra Europa, però ara que és favorable, com mantunes nacions europees. Per exemple, també una altra evolució que és canviament de nu, de Penno, que s'appellera au début partit d'era nationaliste occità, et puis qui est passé à partit d'era nation occitano, premu que a quero terminologia, a quero semantico de nacionalisme che semblava un po' fusco, un po' mal compreso per mantunes persones, donc que hi ha un exemple d'evolució, e ara que hem convençut que cal anar més lluny, que cal mia una transformació de junts, ta este més eficaç. A la vez, jo com nouvel president de Penno, que me pensi, que me posicioni com l'home d'aquesta transformació, a la vez, quina transformació? Segurament que ne va pas este una transformació ideològica. Premu que fundar a l'avanço, sur la època que penset déjà pla eras causes, l'emancipació de totes les nacions del món, l'emancipació de la nació occitana, aquò pla segur que van continuar, que van ésser de la continuïtat de l'ideologia màgia de francès fundar. Tant a nivell de l'Occitània que de les altres nacions. Ne s'agit pas que lo souligne fortement de canviar d'idees, d'ideologia, de línia política. Ce que volem transformar e ce que vau assaiar de modificar que és més que tot el funcionament d'aquest partit. A la vez, canvi de funcionament que pensi, per exemple, a una eficacitat millora que ce qu'a conegut, premu que veritat, que hi ha un constat, i el món ho sabem pla, i pla sovint que hi ha aquestes crítiques, el Penno n'est pas un moviment de massa. Això que la reconeixem, és justament que ho volem canviar. A la vez que van treballar a una comunicació més forta, d'haver món, d'haver elegits, d'haver els regius, també, de tots els decidus de la nació occitana. Les associacions dieu una comunicació també d'haver els altres partits polítics, perquè pas, que souhaitem una obertura. Ta poder treballar més a la construcció de la nació occitana. També que volem treballar l'imatge de Penno, premu com l'he dit, pla sovint, hi ha força persones que n'han pas comprès ou que n'han pas volgut comprendre ce que era Penno et ce qu'est Penno. Per exemple, que nous han accusat, criticat a tort d'être ou raciste, ou xenophobe, ou fasciste, et donc est complètement le contraire en réalité. Et à quoi que nous voulons dire et démontrer, il y a la preuve que le monde qui sont estat contre le Penno, qui se sont enganyats. Et nous vam prouver. Que van comunicar sur ça. Alors, també, a nivell de l'imatge, que van treballar causes com treballar el site, treballar el blog i causes altres a tal. Que vau lançar, per exemple, un sondatge al prep dels membres, dels socis de Penno, des ancians socis, ta saber, ta escutar ce que el món souhaita canviar, ce que és pla de canviar, d'améliorar l'image, le fonctionnement, l'efficacitat d'aquest partit que mérite pla segur d'haver una place força més bona que ce qu'a d'encara. Au nivell de la presència de Penno a les eleccions, pla segur que, com a partit polític, Penno a vocació de ser present a les eleccions en general. Elecció cantonal, elecció regional, perquè pas européenne, et en 2010, que hem ajudat un calendari que, com sabeu, a mes de març, que hi ha les eleccions regionals. Alors, efectivament, que pot respondre, que pot dir que Penno serà present
en aqueles eleições, que é o échéance escadura importante, e io listo, io tiero que se buto en plazo, notadament en la regió Languedoc-Roussillon, regió a l'encop occitano e també catalano, en partido. Et donc, qu'il y a une alliance qui se bute en place entre les catalans et les occitas. Aquero listo que sera miado per segno Christian Lacour, qui déjà, a les darreres eleccions regionales, menet la listo et cuptenguet un score d'esbus, d'ab quasi 14.000 budes, ce qui est plat per il primero, et donc que continuam ce qu'avem semiat en aquesta époque, et d'ab l'idée de ballar une visibilitat de ras horto de la présence occitano, de la nation occitano et de la nation catalane. Alors, il y a volontat de penno que d'este autonome complètement à les élections et non pas d'arrêt partits, mouvements politiques français de l'Hexagone ou del nord parisien, que van dire. L'UPNO que cerca l'autonomie totale au moment des élections. A conem pas pas, placegu alliance des partits que travaillent quand l'idée o draio comme la nostra. Donc, en la région Languedoc-Roussillon, io listo se butta en place che lo può confirmare e che hai des impulsi quelques dies la confirmation, la quasi-confirmation du mouvement catalan qui va partir d'Abex Occità sur la mateixa lista de Christian Lacour.